Fa 150 anys, la Companyia dels Ferrocarrils de Mallorca encetava el seu camí fins a arribar on avui ens trobam. El 24 de febrer de 1875 s'inaugurava la primera línia ferroviària Palma-Inca. L'arribada del tren fou una autèntica revolució en el transport, que deixava enrere els carros tirats per cavalleries. Ràpidament es va convertir en el principal mitjà de transport. En complir-se el primer terç del segle XX, arribà al seu màxim apogeu amb una xarxa ferroviària de 249 quilòmetres. L'entrada dels primers vehicles de motor a l'illa va implicar una gran competència i el creixement experimentat començà a frenar-se. S'inicia llavors un lent i progressiu declivi. El 1994 es fa pública la creació com a empresa del govern de Serveis Ferroviaris de Mallorca, per gestionar i explotar els serveis ferroviaris del nostre arxipèlag. Ja queden lluny dues fites especialment rellevants, com la reobertura de la línia Inca-Sa Pobla l'any 2000 i la remodelació de l'antiga línia Inca-Manacor, operativa des de 2003. Les noves necessitats varen requerir una remodelació de l'estació de Palma. Calia reconvertir-la i soterrar-la per donar cabuda a moltes més vies, que van passar de tan sols 2 a 10. Neix així l'estació intermodal el 2007. El mateix any vàrem inaugurar la primera línia de metro a Mallorca, que connectaria la intermodal amb la Universitat de les Illes Balears i el polígon de Son Castelló. El 2012 es va electrificar la línia Palma-Inca i també el tram fins a l'estació d'enllaç. El 2018 la línia de Sa Pobla i el 2019 la línia de Manacor, per aconseguir així una xarxa ferroviària 100% elèctrica, molt més sostenible, còmoda i eficient. Amb l'objectiu de reduir la contaminació, deixem així enrere el dièsel i des de llavors hem eliminat una important petjada de carboni. El futur d'SFM passa perquè l'energia que impulsa els trens sigui cada vegada més neta. Hem construït una planta fotovoltaica per autoconsum capaç de generar el 33% de l'energia que consumim anualment. En aquests darrers 30 anys, les millores i l'aposta pel tren han permès que sigui un mitjà de transport essencial, que és de cada dia més fiable, segur i eficient. Només el 2024 varen superar els 11 milions de viatgers. L'ampliació de la línia de metro fins al Parc Vic serà una realitat aquest mateix any. L'augment de la nostra flota també és una prioritat, així com l'increment de plantilla per disposar de més personal. Però, sens dubte, el major repte de futur és el projecte del tren de Llucmajor, la primera fase de l'expansió cap al corredor de migjorn, una línia d'alta demanda que connectarà Palma amb l'aeroport en 11 minuts. S'espera que sigui una realitat per al 2032. Portar el tren de Sa Pobla fins al Cúdia és un dels altres projectes en què ja estem avançant i també continuem planificant amb vistes al futur més ampliacions, com la del tren de Llevant. A més, aquest 2025, SFM disposarà d'una nova seu de vora l'estació intermodal de Palma, gràcies a la rehabilitació de l'Hostal Terminus. Acabam aquest viatge de 150 anys mirant cap endavant amb optimisme. El nostre desafiament per als propers anys és continuar fent del transport ferroviari a la nostra illa un model eficient i exitós de mobilitat. Llarga vida al tren!